Estimats poetes col·legials, pares i mares, amigues i amics, salut i dilecció. Primer de tot, vull donar les gràcies a les organitzadores dels Jocs Florals per convidar-me a dirigir-vos unes paraules amb motiu de la 26a edició dedicada precisament a un tema que m'és tan proper com és l'humor, el bon humor, tan necessari en una època convulsa com la que ens ha tocat viure. En un viatge recent a Portugal, just arribar a l'aeroport, em vaig adonar que durant uns dies ens havia d'acompanyar una campanya publicitària d'un licor d'aquell país, ben curiosa. En els cartells s'hi veia una imatge de Paulo Futre, un jugador que triomfà fa 20 anys a l'Atleti, i una sèrie de frases que anaven canviant amb un lema comú: solucions a la portuguesa, per afrontar la crisi que tant els afecta, que ens afecta. L'eslògan més sorprenent era: un govern amb de nou més un, de nou amics, més un, per a treballar. L'enginy del creatiu publicitari em va fer pensar si aquest somriure portuguès a l'hora de viure la recessió actual seria ben entès a altres països europeus més seriosos, com, jo que sé, Dinamarca, per exemple. I a Mallorca? Els mallorquins ja sabeu com són. Ah, que no ho sabeu? Pens que ja ha arribat l'hora que qualcú, poetes col·legials, vos ho conti. A la vida vos trobareu molts de tòpics, però cap com aquell que vos encalçarà per mar i terra. Per si no ho sabíeu, els mallorquins són fats, tremendament insulsos, sense cap gràcia per a contar acudits. I el tòpic deu tenir una força tremenda, perquè, diuen, afecta no sols els nascuts aquí, sinó també els milers d'illencs d'adopció que arribaren del continent i que, sense remei, s'han impregnat d'aquesta falta de gràcia que ens era pròpia. Serà cosa del clima, serà cosa de les dosis de quelites i sobrassada que ens administren des de la nostra infantesa més tendra. Perdoneu, però algú ho havia de dir. És evident que no tenim la sort dels andalusos. Com tothom sap, alerta quan un professor diu com tothom sap, tots els andalusos són toreros i professionals de la gracieta. O deu ser un altre estereotip. Diu una sevillana com Anna Llorenç que està cansada que li demanin acudits i que a Sevilla hi ha gent com a tot arreu, divertits i no tant. I ella diu que li degué tocar el dia del no tant. Gallecs i bascos també tenen la seva gràcia, tot i que de vegades són més víctimes dels acudits que altra cosa. I els humoristes catalans més mediàtics han acabat ja per incorporar als seus monòlegs la caricatura que els pinta com a ferrats i garrapes. Fins i tot un programa de televisió que ha fet un club de l'acudit s'ha permès reunir un graciós de cada lloc per assegurar-se l'èxit de l'audiència. Un gallec, una catalana, un madrileny, un andalús i una argentina que ja no ho sembla. Que vol humor argentí, eh? I un mallorquí? No, per favor. Es veu que no donam el perfil. Els illencs només servim per fer coses tan serioses com guanyar Roland Garros, o bé guanyar curses de motos, o, com a molt, enterrar els doblers dels altres, talment com si fossin nostres, en capses de colacao. I tothom sap que això no fa gràcia. Ara que, ben pensat, la cultura popular d'aquest poble és plena de bon humor. A les rondalles, els coverbos, els glosats. Sempre hi sereu a temps a fer poesia en català amb unes gotes d'ironia, amb una micona d'aquest monfotisme tan peculiar que ens caracteritza. Així que no perdeu l'esperança. Ja que des de nit sou aprenents de poeta i a partir de demà vos veureu impel·lits a escriure nit i dia, creeu poesia. Escriviu-la en català. I si és possible, feu-ho amb aquest toc d'ironia que necessitareu, cert i segur, per encarar els 50 anys que vos queden, com a mínim, de feina a l'escola, a la universitat o a les empreses que vos contractin. Amigues i amics secundaris, gràcies per escoltar aquests mots. Que tingueu una gran vetllada i tant de bo que conserveu sempre l'humor, el bon humor, dic. És gratis i vos ajudarà a aixecar-vos cada matí sense caure en la temptació de tirar el despertador per la finestra perquè ja sabíeu que batxiller vos despertaran cada matí una horeta més prest? I això no és cap broma. Bona nit i molta de sort.